Arriba l'hora de la veritat. Portem molts dies explicant propostes, per què és important anar a votar, per què és important votar a la coalició Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida, explicant què hem fet al Parlament Europeu i explicant què volem seguir fer els propers 5 anys. Ara queda el més important. El dia 7 de juny, diumenge, és hora de sortir de casa i anar a votar, posar la papeleta. Per què nosaltres demanem que posar la papeleta d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida? Perquè entenem que som en aquests moments la garantia de que podrem fer tot allò que molta gent demana que es faci en aquests moments, que és canviar les coses d'arrel, canviar les coses per construir una Europa social, per construir una Europa ambiental, per construir una Europa feminista, per construir una Europa que clarament aposti pels drets humans, i per això demanem que el dia 7 de juny no us quedeu a casa, per això us demanem que feu aquest petit esforç que ens permetrà a totes i a tots començar a construir realment l'alternativa del canvi europeu. I és necessari que ho feu amb tot l'orgull, amb tota la motivació i sobretot amb totes les ganes que us permeti, perquè és necessari entendre també que en aquests moments no toca ni cal ni és necessari votar a la contra. Podem votar amb el cor, cal votar amb el cor i cal votar amb il·lusió. I és necessari que ho entenguem sobretot amb una visió de futur no només pel nostre país, sinó també per les generacions futures, que moltes d'elles en aquests moments es trobaran amb què allò que decidim nosaltres avui els afectarà directament. Tenim una responsabilitat de votar no només pel que fa a les nostres necessitats, als nostres drets, sinó també als drets de molta gent que no pot votar i que voldria fer-ho. Tenim un deure, tenim una oportunitat i tenim en aquests moments, jo crec, una responsabilitat importantíssima, que és la del dia 7 de juny, anar a votar. I per això us demano que el que feu sigui votar per Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida. Moltes gràcies.